Oh, per fi. Per fi, què? Àgata, mamen, que he sentit el teu missatge, que perfecte, 2 quarts allà, val? Escolta, si vols quedem una miqueta abans i et dono un cop de mà amb les bessones. Què, encara vomiten? No, mamen, no, ja no vomiten. Escolta, que et volia preguntar... M'ha penjat? Carai. Què? Carai, que a 2 quarts allà, val? Molt bé, records a la Pepi. Adéu. Escolta, Marta, et volia preguntar... També m'ha penjat. Ja te vale, ja te vale. Què vols? Carai, tu, al final em fareu sentir malament? Molt bé, però què vols? Doncs que a mi em va bé qualsevol hora, Estupendo, val? doncs, vinga. Molt... No m'ho puc creure, també m'ha penjat, tu. Carme, la mamen. Aquest és el contestador automàtic de la Carme. Deixa el teu missatge. Pi... Vaja, Carme, jo no sé què passa, Però bueno, que jo estaré allà a partir de les 3, que he sortit abans de dansa, he anul·lat el dinar amb la Pepi, i si voleu jo no vaig a Pilates, Vull dir que... A veure, jo el que volia saber, que et volia preguntar... Ai, és igual, ja li pregunto al Dani, tu. Aquest és el contestador automàtic de la companyia T de Teatre. En aquest moment no us podem atendre. Deixeu el vostre missatge. Dani, la mamen, escolta, que són unes cutres aquestes 4, que m'han penjat totes, Dani. No anem bé, tu, no pot ser això ho hem de parlar, És que jo 15 anys més així no els aguanto. Això no és vida, tu, són pitjor que criatures. I després diuen dels homes. Mira, amb aquestes 4 entenc que la Highsmith escrivís els seus petits contes misògins.